tens ara una missió. En tu confio. Ni Levante feliç, ni meninfotisme. Que ningú torni a parlar en eixos tòpics falsos de nosaltres. Que mai ningú ens diga com és el poble valencià. Perquè un poble que ha sigut capaç de complir aquest confinament tan estricte és capaç de tot. Això no va de partidismes, això va de salvar vides i de salvar el nostre futur. Els demane disculpes com a president de la Generalitat per no haver arribat a hora. Esto no se soluciona con banderas, ni con banderías ni con confrontación. Ara bé, lleialtat no és submissió, perquè acordar no és claudicar, pactar no es traicionar. No hay que buscar una foto para la ocasión. Hemos de buscar un acuerdo para una generación. No elegimos el momento de la historia que nos toca vivir. Lo que sí que podemos escoger es la actitud con la que afrontamos nuestro tiempo y sus circunstancias. Perder el miedo al miedo. Solo así saldremos adelante. La Generalitat ha tingut el millor equip que mai ha somniat cap govern. 5 milions de persones que s'han sacrificat. Valencianes i valencians, el treball gros ha estat el vostre, ha sigut el vostre. De nou i per sempre, moltes gràcies.